Ah, agafo una mica les paraules del regidor Joan Creus, una mica quan dic que aquesta moció arriba a destemps i és innecessària. No voldria fer una mica de conya, senyora regidora, però és que no hi ha confinament comarcal. Des d'aquest passat dilluns no tenim confinament comarcal i, per tant, hi ha una lliure circulació de tots els catalans i catalanes arreu de Catalunya. És per aquest motiu que entén, suposo, que li digui que aquesta moció arriba a destemps i és completament innecessària. Dit això, sí que m'agradaria per això contextualitzar una miqueta aquesta moció, especialment una mica perquè ens genera una certa confusió, és a dir, especialment una mica en relació a una moció que precisament el nostre grup d'Esquerra Republicana vam portar precisament en aquest plenari fa cosa de just no arriba ni a mig any. La seva moció compartim gran part de la filosofia que hi ha darrere una mica del que vostè ha explicat ara, és a dir, la compartim i precisament la compartim perquè en aquesta moció que vam presentar precisament el passat setembre, on precisament exposàvem on presentàvem una moció en defensa i promoció de la cultura segura, una moció amb la qual precisament els instàvem a reprogramar els actes que es van suspendre com a conseqüència de la pandèmia, on precisament els instàvem a facilitar els serveis tècnics de l'Ajuntament, tota la formació necessària perquè es poguessin dur a terme tots els actes culturals que s'havien programat en el municipi, on també els vam emplaçar a incloure, en la mesura del possible, dins de la programació cultural del municipi, tota la contractació d'agents culturals de quilòmetre zero i on també els emplaçàvem, d'acord amb el Procicat, a definir els protocols necessaris de seguretat, de protecció, tant de la ciutadania, dels espectadors, com de la gent, dels actors culturals. I, a més, també els demanàvem assegurar la inversió i l'execució del pressupost del 2020 en relació a la cultura. I, a més, fins i tot, en aquesta moció demanàvem la inversió del 2% del pressupost de la Generalitat, és a dir, demanar a la Generalitat la inversió del 2% del pressupost en relació a la cultura. I ens la van votar en contra. Vostès van votar en contra. Van votar en contra de la reprogramació dels actes culturals, van votar en contra de facilitar als serveis tècnics municipals la formació necessària, van votar en contra de la programació de la cultura al quilòmetre zero, etc. I en aquell moment vostès ens van argumentar que els era inviable assegurar el pressupost de la inversió del 2020, que els era inviable, els 836.000 euros, 250, els 800 i escaig mil euros del pressupost del 2020, que no sabien si els podien assegurar bàsicament en la inversió del 2020. Aleshores, ens sorprèn aquesta mirada cap a fora, aquesta mirada cap a aquesta, en relació a la Generalitat per demanar canviar els protocols del Procicat i no aquesta mirada interna en relació a la cultura del municipi. En aquest sentit, tampoc acabem d'entendre perquè en el primer punt vostè defensen en certa manera els criteris del Procicat, però després, en el segon punt, demanen saltar-se els criteris del Procicat. Aleshores, estem a favor o estem en contra dels criteris del Procicat? És una cosa que no acabo d'entendre. Miri, regidor, nosaltres sincerament no som grans experts en pandèmies. És a dir, som molt conscients que les estratègies de control i la màxima supressió d'una pandèmia com la que hem tingut és una feina realment complexa, difícil i que hi ha tota una sèrie d'experts, experts del món sanitari i suposo de la gestió de pandèmies, que són realment els que ens agafen. Ja em sembla un soroll, em sembla el senyor interventor, el senyor secretari, que té el micro obert. Segueixo.
Hi ha tota una sèrie d'experts que suposo que d'alguna manera són els que defineixen els protocols del Procicat en relació a la gestió de les àrees geogràfiques, en relació als principis de precaució, en relació a quines són les millors estratègies una mica per definir com ha de ser la prevenció i la lluita contra aquesta pandèmia. I, per tant, nosaltres sempre tot el que hem demanat és que féssim tot allò que fos possible i que el Procicat, en certa manera, ens ho permetés. Tenim molt clar que la cultura és un bé essencial. Tenim molt clar que s'han vulnerat molts dels drets dels artistes, dels tècnics, dels programadors, de la cultura. Tenim molt clar que és un sector que realment ho ha passat molt clar al llarg de tot aquest temps, però està precisament en les atribucions municipals i en la promoció de la cultura de proximitat i amb totes les eines que té aquesta administració, l'administració local, l'Ajuntament de Castellar, on crec que ens hauríem de centrar, sobretot, per defensar gran part d'aquestes coses que vostè ens ha exposat aquí avui. Només dues dades que vostè ens va exposar també en aquesta altra moció que vostès van presentar. En 6 mesos, vostès van fer 2 audicions de sardanes a la plaça Major i el cinema a la Fresta a la plaça del Mirador. Aquesta va ser tota la programació cultural durant 6 mesos i tenint en compte que durant l'estiu tota la programació cultural feta per vostès, no de totes les entitats, i a més és la programació cultural que vostè va exposar en la moció que vostès van presentar aquí. Som molt conscients que a Castellar hi ha tota una sèrie d'entitats i associacions que realment treballen molt en pro de la cultura i en fan tota una sèrie d'accions, esdeveniments, iniciatives. La cultura ha d'estar al centre de les polítiques públiques. Ens agradaria parlar sobre la riquesa de la cultura a partir de les indústries culturals, de l'artesania, del turisme, no bàsicament a través de la cultura, a través d'utilitzar aquesta moció des d'un punt de vista polític, bàsicament, quan a més políticament no té ni sentit, perquè li torno a repetir, és a dir, no hi ha confinament comarcal i per tant hi ha una lliure circulació de les persones arreu del territori. Des d'Esquerra volem treballar per polítiques culturals que materialitzin clarament el desenvolupament comunitari, centrat en la proximitat i en la participació, perquè volem crear una societat tolerant, oberta i creativa. I és a partir d'aquí on vostès sempre ens hi trobaran. Gràcies.